institucions i des de la política. Les sessions de les comissions parlamentàries d'Empresa i Coneixement, de Treball i Afers Socials i d'Afers Exteriors continuen al Parlament i a l'Institut Verdaguer. La Comissió d'Empresa i Coneixement ha comptat amb la compareixença del conseller Jordi Planas i s'ha centrat en fomentar la contractació juvenil i la relació entre les empreses i les universitats. El conseller ha recalcat la necessitat de potenciar la universitat pública, de protegir el català als estudis superiors i de millorar les condicions de professorat a l'aula. La Comissió de Treball i Afers Socials ha seguit en la mateixa línia. El conseller Oriol Banyà ha comentat algunes de les mesures que pretenen prendre per reduir l'atur juvenil, com el reforç del programa Garantia Juvenil. Aquest beneficiarà fiscalment a les empreses on el 2% dels treballadors contractats es trobin entre 16 i 29 anys. La consellera Marta Clapés no ha comparegut a la Comissió d'Afers Exteriors per motius d'agenda. S'ha procedit a la votació de les esmenes relatives al projecte de llei. Des de les institucions i des de la política.